Oğlum haklıymış. Yok da bebeği bol oldu da. Kesin değil mi? Dıl Jose Maria. Dıl Jose Maria. Nyap. Eh? Anu? Quaresma? I... Bunyols. Oh, sí, en Josep Maria Bunyol, que és un llibre molt interessant i molt divertit. No és de ciència aflicció. I ara us vull fer una flexió molt profunda. Un llibre que pot fer arribar molt amunt, sobretot si ets baixet. I així... Ai, ai, que m'han dit que jo hi era. A veure, a veure. Oh, oh, el Manu. Ai, oh, el Bunyol. I el senyor veu. Oh, que la veu no es veu.